Bon dia, gent gran, gent petita i gent mitjana! A veure si descobriu de què anem avui! Ha! Hem canviat l'hora, per si no s'havíeu donat compte, a la 1, perquè com ja estem en horari de col·legi, pues aixina tot el món mos pot veure, perquè a la 1 se suposa que han acabat les classes. I avui seguim en la lluita, sí! Avui per nosaltres era un dia de lluita perquè tenien un assumpte pendent, així que avui m'he alçat lluitadora! Anem a fer una classe de kickboxing, I que millor música que... ¡Ay! Siria, que me pongo rojita. Que un poquito de música de Rocky, ¿no? Que nos anima a todo el mundo. Bueno, como veis aquí tenemos a... He cambiado el horario. A la 1 todos los días ahora, ¿de acuerdo? Horario infantil a la 1 y de mayores. Tenemos a Vicentica. Up the Tiger. A la 1. Tots els dies. A la 1. Canviem horari. I no anem a demorar més perquè ja porta mitja hora calfant. Us vaig a ensenyar, vaig a llevar-me... Us vaig a deixar així, Bon dia, Maria, bon dia, Sira. Bon dia a tot el món. A veure què tal se veu ahí. Perfecte. Vaig a llevar-me... M'he fet un rin així. Uy, he perdido la goma del pelo. Tengo también los pies. Voy a prepararme. Prepararos, que hoy viene cardio a tope. Cuídate el cardio, espero que no hayáis almorzado tarde, porque si no vais a tener que recogerlo. Jo estic preparat, com esteu? Estem preparats? Tot el món? Mira quin moño se m'ha quedat ahí de garra de Tiger! Se m'ha quedat el moño, mireu, quina locura! Quina locura! Esta cançó me motiva a tope. Se veu baixina o enxufa la llum? És que avui tinc la finestra oberta per a la gent del carrer que si vol veure, pues, que se fica a fer kickboxing ahí fora. Bueno, com sempre, jo no sóc especialista en això que vaig a fer avui. Així que anem a buscar. Ja he buscat un tutorial, ja me l'he vist. I el vaig a deixar de fondo. I anem a intentar fer els exercicis, però menys. ¿Vale? És de tot cardioso, A prepareu-se. A veure ahí, si se veu bé i no la vaig a liar. Ahí, A ver. Ok, movimientos ahí. ¡Otro! ¡Ostras! Cuidado, no golpeéis. No golpeéis como yo, por favor. Ara vaig a cridar a que m'ha pegat jo mateixa a veure què em diu la policia. Vale, vaig a ficar-li així. Vale, anem a començar. Se balancem. Mira. Va a fer un calfament. Se cobrim. Va a protegir-se, Ahí. Vale. Anem les cametes, sobretot. Cames. Punyet, ahí. Tot en força. Vale, davant. Això és per calfar soles, imagineu-se. Anem ahí. Abrimos. Vale, tenim ahí. Vale, ara anem a canviar a dalt. 3, 4. Ve la gossa que avui té ganes de jugar i ja veuràs tu que avui me va donar el programa. Veuràs. Saca manteca.
mira quin xoc de cames. Mira quin xoc de cames. Ho, ho, ho. Però nosaltres a seguir, cal fan que m'emocione. Vale, Això va avui a tope. Prepareu-se. Després d'estar estudiant ahí tot el matí, una mica d'exercici. Ara anem a esquivar. I protecció sempre, ahí, ta, ta. Balanceo. Sense parar. I ara, agarrem. Vinga, Cata, passa, carinyo. Cata, decidiste on vols estar. Vinga, passa. Mira, ella, protagonista tots els dies. És que és con la mare. Tira. A dormir ahí. Vinga, anem, per on estàvem? Ah, punyaleta. De costadet, mireu la cama. Se veu bé la cama ahí? O se veu massa la taula? Es veu massa la taula. Vaig a ficar una això d'alta. Ho vaig a ficar en alt. Aixina. Ahí mejor, ¿no? Sí, mucho mejor este horario porque a todas nos viene mejor. Ahí estamos, ahora sí. Qué fallo, Media hora esperando para no ver ese fallo. Vale, ahora seguimos, que me he concentrado. A los lados. 3, 4. Vale, ahora abajo. Lado, abajo. Lado, abajo. Lado, abajo. Parece un baile, Ah, vale. Se encaca. Y... Així és per respirar, És que això va a tota pressa. N'hi ha que tindre molt de reflejo. Vale, ara fem aixina, de costadet. 8 repeticions. Anem ahí. Ja. Ja. Molt bé, Mari. I Violeta. Violeta està a tope en el quim. Abril. Ya. Y anem ahí. Abajo. Ya. Abajo. Ya. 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 Una més. Una més. Vale, anem ahí. Paso. Sense parar. I... Vale, pegüeig, Sempre en posició de cobrir. M'ha fet així com el Rocky. És una mescla, soc una mescla, de totes... de Jackie Chan. Vale, que estem canviant. Crec que m'he ficat mal l'alfombra. El moviment no és molt així, la vaig a ficar-me d'este costat que igual fa millor. Vale, ahí. Agacho, pego, arriba. Pego arriba. Pego arriba. Sacamos la fuerza de todo. Cambio de posición. Y agacho, pego arriba. Pego arriba. Arriba. Vale. Espereu-se, que ha perdut les ulleres. Ui, me vaig a deixar la cara fesa un qui. Ole. Vale, Vale, ahí, cha, cha. Això li dic jo el trencavienes de pa. Quan estiguis dentro del congelador, les agarres del congelador, si les has congelat en llac, fas així, ¡kia! Us vaig a demostrar. Mireu, l'acabo de traure del congelador. Esta és perquè jo la guardo així en una bolseta. I la fas així i... ¡kia! Me fa mal, però és una bona opció. És una bona opció. ¿Vale? Me vaig a guardar... Ostres! Home, me vaig a parar el vídeo perquè això va massa ràpid. Se m'havia oblidat una cosa important que m'acaba de donar compte. Protecció bucal. Anem a agarrar un plàtan, la gent... Els boxadors se fiquen ahí un protector. I així, Així, les dedes se protegeixen de la vegada del potasio pel cor.
Estupendo, espera, que ya me lo he comido sin querer. Sin querer. Voy, ¿no por esto? Ahí va. Repite, uno detrás, delante, detrás, delante, detrás. Ahora la lía yo en el plátano. Está bo, Va, que este me motiva. La medicina, eso fue sentadilla, lateral, sentadilla, sentadilla, vamos ahí, vale, ahora viene cambio, sentadilla, arriba, sentadilla, ya, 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 vamos a seguir esas piernas, imaginaos que tenéis que abrir una sandía y no tenéis cuchillo. ¡Kia! ¡Kia! ¡Que me ahogo! Bastian, estás por ahí, que no sé. Hoy toca luchadoras. Vamos. No puedo más. Voy a ponerme que vamos a empezar con los brazos otra vez, no que me quiero hacer daño en los dientes, Vamos a ir. Seguidos. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Para. 8 más. Rápidos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Vale, respira. Vale, ahora vamos a hacer este. Ahí, class. Cuidado con los aductores, ¿vale? Vamos ahí, class. Ahí, class. Ahí, class. Ahí, class. Cambio, class. Class. Oh. Class. Y ya. Toma. Toma, malvado. Toma. Toma, persona fea. Toma. Fea de corazón, Vale. Oh. Sí, claro, ahora es sina, ¿vale? Chan, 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 chin, chan. Ese no me... qué cansamiento en el kickboxing. Yo creo que eso pegar
Pero ves tú, las piernecitas no paran. No paran, juego de piernas. Juego de piernas. Ven aquí. Oh, sobre un li. ¡Ya! Vale, vale. Para esta. Vamos a ir. Música de misterio. ¿Qué pasará ahora? Vale, porque de cintura, que yo la perdut. No sé on està. Anem ahí. Xiquets i xiquetes, com aneu? Chiquis. Anem a respirar. Jo estic suant i la xica esta no suena ni despentinat. Vale. Anem a tirar... Crec que anem a fer abdominals. Què dius? Això no estava previst. Abdominal no estava previst. Però bueno. Vale, Anem ahí. Y... A ver esta, esta no me dice. Vaig a fer aixina, la sirenita. Vale, yo vaig a fer les caseras tota la vida. Sí, mira, apoyant el sillón, la bicicleta. La pancha no me deja hacer la bicicleta. Y hay que seguir. Está también. Vamos a ir. Vamos a ir. Vamos a ir. Esta chica dona está muy fuerte. Ay, madre mía, la manta esta. Creo que vaig a fer una plancha. Si desapareix el que no vaig a baixar. ¿Preparado? ¿Listo? Vale, 5, 6, 7. No sé. Ya. Pues vaig a baixar así. Así vais. Vale. Os bajo aquí conmigo. Vale, Vamos a hacer una plancha. Vamos a ir. Mis ojos se me van a salir los ojos de las órbitas. Vamos. Mira las venas de mi frente que se... Vale, igual. Crec que vaig a seguir fent lo de matar mosques al aire. ¡Qué calor, por favor! ¡Qué sol es por de mi sol! Mira, toda la cara plena de plátano. El protector bucal ahí se me va. Mira, Pufer, el perrito. Ahí. Perrito. Vale. Mira, veo que està fent el perrito també, però així no. I un. Sí, així no me fico així, no veus. Està fent ahí 1, 2, 3, 4, 5. Sí, vale, ara l'altre. Ja. Se suposa que s'estira, però jo en el genoll millor. Qui no puga, nos anem a escalfar molt el cap, Anem ahí. ¿Nos acaba la música de Rocky? Sí, com pot ser? Anem igual, desastre que feia així, ni que haguera dormit esta nit. Anem. Vale, sí. Vamos a comenzar. Vale, Se va a ficar bé el quadrilàtero. Vale. Ya he puesto todas las vegades. Anem ahí. Ara estic un poquet torteta. Com aneu? Està bé? Està bé els exercicis? Són adequats? Per mi no, sí, clar. Sí, clar, esta baixa casi al piso, pero yo si vais al piso no me alce, No. A ver, este sí. Este sí. Sí. Recordeu-se d'estirar després de fer l'exercici. A ver, que me mato. Griteu! Si
llevo a casa. Se desahogueu aixina i crideu en casa. Aixina, cambio, ara l'altra cama. Anem ahí. Anem a baix. Vale. Recordeu-se la cadera ahí. Uno. Cuidado en el xenoll, no se fot. No se estropee. Anem ahí una paraulota o nada, paraulota. Anem ahí. Vale. Cuidado en el xenoll. Jo vaig a matar-me en esta alfombra catifa. Anem allà. I... Kia. Vinga, aquesta cosa me dona força. Anem al mig. Vamos ahí. Hombros, cadera, ahí. 3, 1, 2, 1, 2. Eso cansa que flipes, Toma. Ya. Los concho al fútbol contra el porta. A ver, el descanso es así, para aire. Ara consigotarem a la comba. Sense comba, Mans asegurades así. Ahí, set. Ahí, costet. Una cubrís y la otra golpecha, ¿vale? Ahí. Luego estos brasacos que te la chicas. Ahora. Quieta. Pa. Quieta. Pa. Cambio. ¿Vale? Esta. Y esta pega. ¿No? ¿Cómo es? Ah, vale, cambia. Ah, vale, fácil. Esta. Y ahora esta. Entonces, y puse ya. Pues alguna vez vamos a algo. Esperen que no. Pues vale, ya. Todo esto. Vale. Anem ahí. Y ahí. ¿Vale? Ahí. Y ahí. Anem ahí. Fora virus! Imagineu-se que esteu lluitant contra el virus, cara a cara. Hay que ser ràpid i en damunt, en una d'estes que pegues, segur que no pegues 40.000 punyades a un virus. Vamos. Mira, para que sí. Toma. Al virus. Ya que dónale ya una patada que se empacha. Vale. Repetim esta. Mira. Pegué mi quantís el puny. Xira. Imagineu-se la càmera lenta. Ahí vaig, I sí. Ara mateix ha aparegut un cavallero zodiaco. A l'esquerra tinc més força que la dreta. Quan pegueu el cos podeu cridar perquè si no se desahogueu. Molt com els tenistes quan li peguen a la pilota i tot lo de més. Vale. Ara, més cames, És que no puc
Tanta calma que al final no vaig a estirar els genolls. Pots seguir fent este. Teniu que fer este, ¿vale? 1, 2. És un poquet com un ball, també, eh? Tinc totes les manos pegajoses del plátano. Està repetint. Que no ha funcionat de mascareta, saps? Anem ahí. Vale. Com si votàrem a la les manetes és important. No se vota a la bomba, no practican prou en Pasqua. Jo faig així la cosa, així que ara bambino i cocino. Ai. Això està a punt d'acabar, No puc més. Uf, quina calor. I la finestra tancada. Avui la gent no necessita consum, Que raro. De normal, els dilluns està petat. Jo crec que és final de mes i per això no necessitat. Han gastat tots els títols ja. Respireu. Anem a estirar una miqueta l'esquena perquè... Obrim una miqueta el cos, una mica avall. Què vos ha paregut avui la classe? A tope, no? Anem a seguir una miqueta més. Estava estirant. Vale, este és molt fàcil, ¿vale? Una miqueta d'estirar. I ara anem a jugar en doble punyal, com si estiguem corrent molt ràpid. Imagineu-se que no havíem parat això. El dia 2, si encara se pot, igual podem ir a fer esport al carrer. Però estic molt convençuda. Després de veure lo d'ahir, jo no sé. No és la majoria de gent, l'aglomeració de persones i tot això, però... Ostres! Imagina't tota la penya corrent 1 quilòmetre, anar i tornar tots a la vegada. Va aparèixer la marató, però feta en 1 quilòmetre. Me veig així les pistes de l'atletisme, 2.000 persones corrent les voltetes igual i adelantant-se unes a altres sense deixar l'espai que li toca. I vinga a córrer, i vinga a córrer, i vinga a córrer. Ja veurem. Jo voy a agarrar la bici. O si algú ha vist el vídeo d'ahir, me vull anar al mar a nadar, a fer submarinisme, a veure si encara n'hi ha peixos i ja no n'hi ha plàstic. Però ja veurem. Ja veurem. M'estirar. Moment d'estirar. El seductor. Ahí anem al seductor. Estirem ahí. Quin braç, tu, mira quin braç. I estos músculs. Mira. I xan, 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 xan. Xan, xan, xan. Xan, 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 xan. Xan. El consum pequeñà. El consum ahí baix està, El Mercadona pequeñà. Res, no enfoques. Estirar. Força, mi arma, mira, força. Estirem una miqueta ahí. Espera que se me'n va. Ja. Ai, que bé. Ai.
com una tornada calma, saps? Jo ja porto encara un rato, però bueno. Estirar... Me fa crec tot. El collet... Hay que estirar bé, Recordeu-vos que jo crec que m'ha fotut el renya. Oh. Oye, ¿no se sentiu més desahogats después de estar ahí? Chan, chan, chan. Bueno, yo no sé vosotros, pero yo... Avui... A veure si no... Ai, de la llum de cara. Jo avui m'he quedat desahogada. Perquè necessitava un poc de... Ahí de lluiteta, d'animar-se una mica, perquè estàvem de capa caiguda. Així que... Demà, més. Mos queden 2 dies de fatafit encara que els resultats són animats. Però físicament és difícil. Són excuses el que estiguen, però bueno, jo vaig a seguir, hasta que això s'acabe. Si no és d'una manera, serà d'una altra. Però per acabant, la carrera no tinc res a fer, ¿vale? Així que gràcies de Tocardio per estar ahí. Bastian, Violeta, Abril, no sé què més estàvamos, tíos, Mocha Hermana, tota aquesta gent, ¿vale? Així que... Un besito. Gràcies de Tocardio. Fins demà. Adeu. Seguiu a la lluita. Adeu.